Deixem el Pallars enrere i a poc el paisatge es transforma. Estem a la Noguera. Artesa de Segre ens hi espera, però el que realment ens atrapa és el que s'alça sobre la boira. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Ens dirigim cap a Artesa de Segre per la C1412B, una carretera tranquil·la que travessa camps de conreu i petits nuclis de cases disperses. Al fons, el relleu del Montsec, o potser algun dels seus contraforts, ens acompanya durant bona part del trajecte. Bridge over the creek, and a child with a fishing pole. Windows full of summer dust, and hills that turn to gold. A chapel by the road, blue paint peeling quiet. You lean your head back, laughing. Què dius? O ara, El què? gravar. Ara. Som-hi a tuites. Estem a Artesa de Segre, a la comarca de la Noguera. És una comarca que no hem visitat gaire, coneixem ben poc. Ara mateix. Ens agraden les anous. Ens agrada les anous. Bé. Primer de tot, gràcies a l'Ajuntament perquè tenen un espai per autocaravanes molt xulo. Ara us l'ensenyo i abans que es faci fosc anem a veure si arribem al centre del poble. Hi ha un aparcament per 6 autocaravanes, però de fet és un pàrquing molt ampli perquè és el pàrquing de les escoles, però mireu quines vistes. Això és la zona de buidatge llarga, com a mi m'agrada. Oh. En Xavier pel bàsquet no serveix. I la zona de canvi d'aigües. Estada màxima 48 hores i en teoria està videovigilada. No hi ha connexió elèctrica. I aquí hi ha una taula de pícnic, que a l'estiu a més hi ha ombra, perquè això diria que són moreres. O nogueres. O nogueres. Apa, anem al poble. A veure, és diumenge a la tarda del pont de la Puríssima i, evidentment, està quasi tot tancat, llevat d'un parell de bars que hem vist i un supermercat d'aquests. I la sala de vetlla. I la sala de vetlla, ai, Déu meu. Estem intentant arribar al que és el nucli antic, a veure si el trobem i hi ha una miqueta d'ambient nadalenc o el que sigui. Ens crida l'atenció el carrer dedicat a Enric Prat de la Riba, una de les figures clau de la Catalunya moderna. Bé, sembla que arribem al centre històric. Anem a mirar. Oh! L'església de l'Assumpció és un altre símbol de modernitat i ens deixa força sorpresos. El gran campanar, visible des de diversos punts del poble, recorda les torres romàniques, però reinterpretades amb un llenguatge molt més actual. Ai, està oberta la porta, igual podem entrar? Oh, i tant, home, sí. Anem a investigar. Sí, ens hi... Mira per aquí.
Acostumats a visitar esglésies romàniques, gòtiques o barroques, aquí ens trobem davant d'un edifici completament diferent. Construïda a finals dels anys 60, combina el formigó, el maó vist i les formes geomètriques pròpies de l'arquitectura moderna. Aquest és el vitrall que he gravat des de fora, que per dins no s'aprecia res. A dins continua la mateixa sensació, parets de ciment, vitralls que filtren la llum de manera subtil i un espai diàfan que transmet calma i recolliment. Potser no és l'església més espectacular que hem visitat, però sens dubte és una de les més singulars i diferents que hem trobat fins ara. Estem a la plaça Major. Aquest és el carrer de les Carnisseries. I aquest edifici és el Museu del Montsec, que evidentment està tancat. Amb el sol començant a baixar i els carrers pràcticament buits, anem tornant cap a l'àrea d'autocaravanes. Artesa de Segre ens ha rebut amb calma, gairebé en silenci, i potser per això ens quedem amb la sensació d'haver-ne vist només una petita part. D'aquests llocs que no impressionen a primera vista, però que et deixen amb ganes de tornar per continuar descobrint-los. Abans de sopar, descobrim que molt a prop de l'àrea hi ha una visita que promet. Quan ens llevem, però, la boira s'ha apoderat del paisatge. Toca patir una mica. Ai, no sé si passem. Espera. No es troba, no ho saps. Ja. És aquí a l'esquerra. Em sembla que no està allà. Bon dia, sometruites. Estem a Montsonís, municipi de la Foradada, i anem a visitar el seu castell. L'accés des d'Artesa de Segre ja veieu que té un punt complicat, que jo crec que per autocaravanes més llargues de la Pelotilla, que no arriba a 6 metres, no ho recomano. Jo no crec que gireu en aquell revolt que heu vist gravat amb el mòbil. No sé si la carretera venint des de la Foradada fins a aquest pàrquing, l'aparcament, és millor o no, ho desconec. En fi, anem a fer la visita guiada i ja us vaig explicant cosetes. Pel que veig, hem aparcat al costat del cementiri. Hi ha un aparcament indicat i també surt el Parc Fortnite, però en places estretes. I fa un dia fantàstic de boira, o sigui que no puc gravar res. A veure si quan acabem la visita s'ha aixecat el dia i podem veure una miqueta del paisatge. No ens podem entretenir gaire, però més enllà del castell val la pena dedicar una estona a recórrer els carrers de Montsonís. És un poble petit d'aquells que semblen viure al marge de les presses. Les cases de pedra i la seva ubicació al vessant del turó encara recorden els temps
en què la fortalesa dominava la vida de tot el seu entorn. I imaginem que aquí és on es compren les entrades. Ens hem de comprar una samarreta d'aquestes. En un sol local tenim oficina d'informació, botiga, restaurant. Mireu que xulo. Allotjament. Buah! Mira cap allà. Molt, molt guapo. Estem fent el xafarder. Espero que no ens facin fora. Fins i tot el petit restaurant del centre de visitants sembla sorgir directament de la roca. Un espai amb molt d'encant que encaixa perfectament amb l'ambient històric del poble. Aquí baix sembla que hi ha un altre menjador. Que bonic! Veieu la bandera dalt de la torre? Això vol dir que el castell està habitat. De fet, és un castell privat i el preu és 6,5 € i no fan descompte de cap tipus, precisament perquè és privat. Mireu quines vistes més maques! En Xavier? I les vistes! Potser quan sortim ja ha aixecat la boira. Ya la clasificación suya. Esta residencia se empezó a construir l'any 1024. El nostre guia, en Jaume, ens explica els orígens medievals del castell, construït com a punt estratègic de defensa en aquesta zona de frontera. A l'entrada, 2 xiprers flanquegen la porta principal, símbol tradicional d'acollida per als pelegrins. De fet, l'església que està tocada al castell forma part del Camí de Sant Jaume. Entrem a l'interior del castell i el canvi d'ambient és immediat. Deixem enrere l'exterior de pedra i ens endinsem en unes estances que combinen història, decoració i records d'èpoques molt diferents. A la primera sala ens reben tapissos antics i hi ha una paret plena de retrats que semblen recollir diferents generacions vinculades al castell. El castell té un accés directe a l'església, un espai senzill però molt present dins el conjunt. A dins, la llum i la pedra creen un ambient íntim, gairebé recollit, que contrasta amb la resta d'estances. Continuem cap als dormitoris, on encara es conserven elements d'ús i vestuari. Ens crida especialment l'atenció un gran armari amb roba de gala, amb uniformes com el de l'Orde de Malta, que encara es fan servir avui dia en alguns esdeveniments. Des d'aquí accedim a un mirador privilegiat amb vistes sobre el poble i l'entorn. No! Un d'aquells punts que ajuden a entendre per què aquest castell es va construir precisament aquí. Quina llàstima de la boira que no permet veure el paisatge que hi ha cap aquí, el riu Segre, el Montsec,
etc. Això ho fan perquè et vinguis un altre dia. Sí, diu en Xavier que això fa perquè tornem un altre dia. Doncs potser valdria la pena, és molt, molt xulo. Hi ha boira pixanera. No es veu res de res. Algunes estances, però, no són visitables i només les podem intuir des de fora. A la cuina ens trobem amb diferents elements que ens parlen de la vida diària del castell. Estris, espais de preparació i un forn que encara conserva la seva presència imponent. L'antiga entrada de carruatges i els estables han estat reconvertits en espais d'estada, però encara s'intueix perfectament la seva funció original. Un dels espais més curiosos és l'habitació destinada als pelegrins. La porta es podia tancar des de fora, ja que no sempre se sabia quin tipus de visitant s'acollia al castell. Una mesura pràctica d'una altra època i que avui sorprèn força. I en Xavier no es pot estar de provar si encara tanca. Baixem també al celler, on la temperatura es manté constant durant tot l'any, al voltant de 15 graus. Les botes i les ampolles cobertes de pols ens recorden que aquest espai també formava part de la vida quotidiana del castell. I finalment, un espai molt diferent, la cel·la o antiga presó, un lloc petit, auster, que contrasta completament amb la resta d'estances que hem visitat. Doncs bé, ja hem acabat la visita guiada, dura una hora. Super interessant. En Jaume és un crac. Sí, va tota canya, tota pastilla, perquè clar, cada hora té una visita. El que ens ha comentat, si algú està interessat, els dissabtes fan visita teatralitzada de 2 hores. No sé el preu, però segur que és divertidíssima i molt xula. Vinga, doncs ara anem a buscar l'autocaravana i continuem ruta ja enfilant cap a casa. A reveure! Aquí a Montsonís viuen o estan censades unes 70 persones, segons ens han dit. M'estic quedant sense bateria. Bé, l'accés potser sí que és prou ample per una autocaravana llarga. En directe semblava més estret. Aquesta és la primera església que hi havia a Montsonís quan encara no existia el castell, de l'any 800 aproximadament. Estem al cementiri. Ara no hi ha boira.
acabem aquest cap de setmana. Estem al Pla del Penedès, on hem vingut bàsicament a comprar cava, però ens ha fallat perquè la nostra cava preferida ha tancat. En Joan Pinyol, però ja ens hem agenciat una altra. Si us interessa, m'ho pregunteu als comentaris i us diré on comprar un cava boníssim Bo. i bé de preu. Fins a la propera aventura. Mua! I mentre la carretera ens torna cap a casa, ja tenim la mirada posada en el següent destí. Per Cap d'Any visitarem el País Basc, concretament a Guipúscoa, per perdre'ns entre pobles amb encant, costa salvatge i carrers plens de vida. Acompanyats d'amics, redescobrirem Sant Sebastià. Passejarem per la Conxa i deixarem que el viatge també es construeixi al voltant de les taules. Seran dies de ruta, de converses, de riures i de molt bon menjar. Però això ja arribarà. Ens veiem al següent viatge, si vols seguir descobrint-ho amb nosaltres.